nosaltres, representants democràtics del poble de Catalunya, en el lliure exercici del dret d'autodeterminació i d'acord amb el mandat rebut de la ciutadania de Catalunya, constituir la República Catalana com a estat independent i sobirà de dret democràtic i social. Volem ser un poble germà, volem ser un poble amic, volem ser un poble que construeixi amb tota aquesta gent. Però volem ser un poble que construeixi un pont de mar blava amb tots els altres pobles arreu de la Mediterrània que avui pateixen, que avui no poden ser, que avui els disparen, que avui els tanquen, que avui els empresonen i que per això volen fugir, i volen fugir cap a Europa, i volen fugir cap a Catalunya, i els hem d'acollir, els hem d'abraçar, els hem d'estimar, perquè no s'ho mereixen, perquè ningú es mereix que l'insultin, perquè ningú es mereix que el maltractin, perquè ningú es mereix que el matin, i perquè ningú es mereix que no el deixin ser. Aquest és el poble que volem ser, nosaltres, contra ningú, a favor de tothom. A favor de tothom. Hi ha hagut una explosió. Activis els serveis d'emergència cap aquí al nostre punt. Urgent, serveis d'emergència, urgent.